Poma, vull fer conill amb poma i carota i ceba de figueres. El conill que ja està salpebrat el fiquem aquí a aquesta cassola per anar al forn, posem ben calentat. He agafat de la part del llom perquè és més igualat tota la carn. I després llavors hi posem les cebes de figueres. Diuen que són de figueres, que no crec que siguin de figueres, perquè per anomenar tot és això. Ara hi posem la ceba de figueres que ja la tinc preparada. Tot al costat, ceba de figueres i ben posadet. Això és el que m'assembla. I seguidament hi poso la pastanaga. Ja la tinc netejada. La veritat, a mi m'agrada molt aquest plat. El vaig fer aquest altre dia, companyia de sol, per fer provatures. Haig de fer-ho perquè no es trobi jo. Ja si un dia tinc convidat, no els hi puc parlar. I ara hi col·loco la poma. Però el vent mateix va bé. Aquest és el pot triar molt de poma. Seguidament tindrem un bon clot de vi blanc. Això sí, a l'oli d'oliva, si pot ser, perquè jo a la mare no sé que sempre gasta. I ja està a punt d'estar al forn uns 45 o 50 minuts, depèn. I ja està. Que crema! Veus? Ja està el conill amb pomes i carrotes i amb cebes de figueres. Almenys de bona pinta em fa molt, l'olor. Ja veurem què tal serà. Molt bé, no? Sembla que estarà bé. Mira, jo la veritat, aquesta cuina, jo sé que la meva àvia, la meva mare que ja ho feia. Era el plat preferit de molta gent que venia a casa meva, que tenien davant d'hostal, que conill amb pomes i pastanagues. Molt bé, vinga, que aprofiti.